Bon dia. En el marc de les donacions rebudes per la pàgina web del Cugatenc, va haver-hi una donació especial que va ser el quadro de la Neus Colet i es va decidir fer un sorteig entre tots aquells donants que van participar d'aquesta recaptació de fons. S'han recollit de 100 donacions de 95 persones. Estem molt contents, molt satisfets, ja us donem les gràcies. Llavors, ara farem un sorteig d'aquestes 95 persones. Per una qüestió de transparència, hem tret tots els noms de lo que serien les persones de la comissió de gestió. Traurem tres noms per tal de que si el primer i el segon renuncia, doncs li arriba el tercer. Farem com tres llistes, tres noms. El guanyador de l'obra d'art de la Neus Colet que va donar la Galeria Canals és Veus Barberà. Val, aquest seria el primer. Que és un mitjà de comunicació similar al Cugatenc de Barberà i que estem molt contents de la col·laboració també per part seva. Això ha sigut sorpresa, així no? Així que moltes gràcies, crec que és de els pocs donatius que no són de persones, però enhorabona, Veus Barberà, i gràcies sí, pel donatiu. Això ha sigut sorpresa, molt bé. Jessica Mora. Molt bé. I el tercer, Bet Mehan Aznar. Doncs aquestes són les tres persones, recordem, Veus Barberà, Jessica Mora, Bet Mehan. En principi el quadre seria de la Neus Colet per Veus Barberà, si Veus Barberà pel que sigui no renuncia, passaria la Jessica Mora i si la Jessica renuncia passaria la Bet Mehan. D'acord? Moltes gràcies a tots i seguirem.